Avui visitem la platja del Serradal de Castelló de la Plana per assistir als treballs de renaturalització de les dunes, l'hàbitat natural del nostre estimat corriol camanegre. Serem partícips de tot el procés i, com sempre, coneixerem els seus protagonistes. Bon dia a tots i a totes. Bueno, jo sóc Richie, ell és... Pablo. I bueno, sabem que anem a portar així esta part de l'activitat d'avui del Celebrem amb la Natura. Avui precisament estem celebrant el Dia de la Fauna Silvestre, que va ser el dia 3 de març. I per commemorar aquest dia, el que anem a fer és així, una neteja d'ací de la platja del Serradal, aprofitant així que tenim la microreserva de flora, i després farem una classificació dels residus que anem trobant, perquè ens fem una miqueta de consciència sobre la petja ecològica que deixem els humans ací. I després anem a fer una replantació, com el esteu veient ací, de flora autòctona en la mateixa duna. Pablo, bon dia. Hola, Oriana. Ja estic per ací. Molt bé. Per fi ha arribat el dia de l'activitat, seu Overlife, itinerant tour, sumant forces. Molt content. Què és el que anem a fer al llarg del dia? Sí, pues, avui anem a treballar en la renaturalització de la platja, del Serradal. Hem de donar un pas endavant en la gestió de platges i no només considerar els espais per a l'ús públic, que òbviament s'ha de mantindre, però també de buscar formes de compatibilitzar aquest ús públic en la preservació de la biodiversitat de l'espai. Exacte. I també vegetació, que ja la tenim així preparada. Sí, exacte. Quines espècies són? Aquestes són plantes cedides per el CIEF, de la Conselleria. Són espècies, sobretot esta és la cotoneta, és una planta que ajuda a fixar la duna. I de fet va estar a punt de desaparèixer de la Comunitat Valenciana. I avui, com també el Serradal és una microreserva de flora, anem a col·laborar en la reintroducció, l'establiment d'esta espècie, que és un clavell. És una espècie en perill d'extinció en la Comunitat Valenciana. Aquesta duna fixa, que és molt raro de trobar en Castelló, i este és un dels millors puestos, aquesta duna fixa és un dels hàbitats que té esta planta. Aleshores, quan els voluntaris la replantarem, i tot això pues, al final va sumant corriol, clavell, la duna, tot suma per atendre unes platges en millor estat. I bueno, també he dit que en aquest projecte comptem amb l'ajuda de la Fundació Bancaixa i Bankia i la col·laboració completa de l'Ajuntament de Castelló, que està recolzant totes aquestes accions, o sigui que és molt important també la complicitat de tots. I de tanta gent entusiasmada que ja s'han ficat a la feina amb totes les ganes del món. I anem nosaltres també, que pues tenim la nostra bossa de fem i tenim molt de fem que replega. Sí. A totes i tots. Hola, bon dia. Que veig que esteu així mans a la feina amb el sedàs. Sí. Com va la caça de captura de microplàstics? Bé, de moment, per fortuna, en aquesta platja estem trobant pràcticament apenas res, la qual és molt bona senyal. Molt bé. Però és bona senyal que n'estigueu trobant molt poquets. Sí, afortunadament. Heu vingut a gaudir de l'activitat en família. Sí, clar, clar. Sol ser una pràctica habitual entre vosaltres, aquest tipus d'activitats ambientals? Sí, solem anar en l'activitat de les parts naturals també. I bueno, que ens surt alguna oportunitat com aquesta d'avui, pues, a disfrutar-la. I així tots apreneu i sobretot els més menuts de la casa, que és important sensibilitzar-los, no? Està clar. Des de ben xicotets. El llegat que els deixem és el que es trobaran en el seu futur. Molt bé. Doncs que passeu un bon dia, família. I Néstor és un altre dels membres de l'equip d'Itinerant Tour. I coneixes molt bé aquesta campanya de Celebrem la Natura. En què consisteix? Bé, doncs, Celebrem amb la Natura és una campanya que organitzem des d'Itinerant Tour amb l'Ajuntament de Castelló. Bueno, és celebrar diversos dies, diverses efemèrides ambientals durant tot l'any. Escollim alguns dies, no?, això típic del Dia Mundial de les Aus Migratòries, el Dia Mundial de la Vida Silvestre, que és el que estem celebrant avui. Sempre en espais verds o naturals del terme municipal de Castelló de la Plana. Perfecte, i avui a més no veniu sols, sinó que aneu de la mà de Ser Overlife creant un tàndem especial per a l'ocasió del dia d'avui. Sí. A què es deu, aquesta col·laboració? Ens ho vam proposar i pensàvem que realment és molt bona idea començar
amb una altra entitat, fer una col·laboració d'aquest tipus. Al final el que volem és donar a conèixer la nostra natura, treballar per fer activitats de conservació del nostre patrimoni natural. Si ens podem unir diverses entitats que apostem per aquest treball, jo crec que és el millor que podem fer. En això fem un teixit molt més sòlid i més fort. Gràcies, Inés, i que vagi molt bé el que queda de jornada. Moltes gràcies. Hola, Fernando. Què tal, Lorena? Bon dia. Bon dia, com estem? Molt bé, veig que tu també t'has mullat en aquesta activitat, a més com a regidor de l'àrea de transició ecològica de l'Ajuntament de Castelló, estàs participant activament. Sí, sí, sí. I és que, entre altres coses, la responsabilitat de tindre cura de les dunes, en aquest cas és una qüestió municipal, veritat? Sí, la veritat és que, com dius, ja se van a complir 2 anys de la declaració de microreserva, estem fent esforços per a canviar la gestió i canviar també el comportament ciutadà en esta zona, que és una dels tresors ambientals del nostre terme municipal, i la veritat és que comptar pues, amb una entitat amb l'experiència i amb el reconeixement de Silverlife per a Castelló és un orgull. Sí, sí, de fet tenim les dunes en un estat, no sé si diria immillorable, però està clar que en molt bon estat de manteniment, de conservació. Sí, la veritat, i precisament encara se veu que està la duna molt allà del temporal Glòria de l'any passat, que mos va arrasar l'ecosistema. De fet, els datos de nidificació del corriol de l'any passat són molt dolents, hem perdut pràcticament la meitat de les parelles, de 11 a 6 de 2019 a 2020 d'este temporal, però òbviament no ens podem rendir, no ens podem baixar els braços i necessitem recuperar-lo per a que el corriol torni a estar en el seu hàbitat natural, i poquet a poquet pues, estem incorporant. Exacte. A mi s'ha sumat esforços, per cert, jo crec que ara és moment de restaurar la flora. Anem cap allà? Hola, Maria. Hola. Per fi t'he trobat així amagada entre la vegetació de la microreserva de flora, no podia ser d'altra manera. A veure, bé, no? Puc? Sí, és que s'ha d'anar amb un compte. Mucho cuidadito, porque estamos, como dices, en una microreserva y es muy importante que las actuaciones que hagamos con toda la cura y todo amb el cuidado. Tota la delicadesa del món per a no perjudicar cap espècie. Exacto. I a més avui per a tu és un dia important, tu eres la responsable d'aquest projecte de renaturalització de dunes, veritat? Exacto, sí. Renaturalización de dunas. ¿Y en qué consistís el proyecto? Sí, nosotros empezamos en 2020 con un proyecto muy importante en el Parque Natural de la Albufera, renaturalizando 8 kilómetros del litoral costero, en el que delimitamos zonas para proteger a una especie bandera, el chorlitejo patinegro, una especie vulnerable, y al mismo tiempo proteger el sistema dunar. Per a renaturalitzar una platja, diguem, què cal fer? ¿O quiénes son los pasos principales? Pues lo primero es concienciar a la gente, que sepa convivir con esa playa natural porque es perfectamente factible. El segundo paso es esos aportes marinos, trasladarlos a pie de duna para poder conseguir mantener ese perfil dunar. El sistema dunar es muy dinámico, entonces hay que tenerlo en cuenta. Pero hay que favorecer pues, pequeñas plantaciones, colocación de los restos marinos a pie de duna para conservar esa barrera natural que tenemos ante los temporales, que es la duna. Y luego, por último, pues, respetar la fauna que vive en las dunas, que vive a pie de playa, y que ellos tienen unos usos y nosotros otros de la playa, pero son perfectamente compatibles. Y si eso lo respetamos, pues conseguimos el éxito que hemos tenido en el Parque Natural, conseguiremos traerlo a playas como esta, que es el Serradal, una microreserva muy importante, una zona de nidificación del chorlitejo, de las más importantes de toda la provincia de Castellón, y esas serían las claves del éxito del proyecto. Doncs esperem que així siga, que l'any que ve, quan puguem parlar de l'estat de les poblacions de Corriolet a aquesta platja castellonenca, tot siguen bones notícies. Anem a fer feina, perquè així encara queda... Sí, hi ha que ficar aquesta, que és la cotoneta. La cotoneta, molt bé. Hi ha que ficar-la ben en dins, perquè és molt important. Això és turba. Entonces, la turba mantiene muy bien la humedad, pero si se queda despejada sin la arena, va a perder agua y evaporación. El agua se va a ir por evaporación, entonces hay que taparla muy bien, porque si luego viene algún temporal, se va a llevar los primeros 2 centímetros de arena, pero
el agua la va a seguir manteniendo y va a poder absorber. Entonces hay que ir tapándola muy bien, no pasa nada si se queda solo alguna parte de la planta sin tapar. Sí, doncs la veritat és que és increïble trobar tot això en una platja i no cal que li fiquem qualificatius a la gent que té la poca vergonya d'abocar aquestes coses, perquè a veuràs tu, a veuràs tu. Una botella de xampany. Mira, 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 plàstics, puntes de cigarret, una caguera de gos dins d'una bosseta... Coses aixes incomprensibles de que la gent agarra la caca del gos, la guarda en una bolsa i tira la bolsa. I tira la bolsa. O sigui que fas és... És que és al·lucinant. Dic, no, jo la caca del gos la replegue, però clar, la bossa la deixa ahí, a un espai natural. En fi, això només algunes coses. Esperem que la gent es vagi conscienciant i que el més pront possible deixem de trobar aquestes coses als espais naturals, perquè és... En fi, sense comentaris. El cas és que això, Pablo, sí que seria la matèria orgànica que té un nou ús, no? Una finalitat. Exacte. És la matèria orgànica que apareix de manera natural en les platges, que tenen un paper molt important. Tots aquests restes, quan fa vent, l'arena comença a moure's, i fan de captadors naturals de la duna. Vinga, repleguem això i anem ja cap a la duna, suposa, no? O al punt on estem tots. Sí, no, l'anem a deixar allà al punt on estem tots i després les anirem ficant allà a la duna. Ala, mira si vaig carregada. I també això és... Cap a on? Economia circular, no? Sí. O tornem al seu origen. Com bé sabeu, l'acció antròpica, els efectes de la meteorologia o altres causes poden alterar els espais on habiten nombroses espècies naturals del nostre territori. Però com hem comprovat, la mà humana també té la capacitat de restaurar aquests ecosistemes.